El Cercle Tecnològic de Catalunya presenta la 10a edició del Baròmetre del Sector Tecnològic, l'estudi de referència del sector TIC en què hi han participat més de 1.000 empreses. Els principals indicadors mostren una tendència positiva. Pel que fa a l'ocupació, el sector TIC compta amb 111.600 persones ocupades, cosa que representa un increment del 35% en els darrers 3 anys. Pel que fa al nombre d'empreses, la tendència també és molt positiva, assolint l'any 2017 el màxim històric amb 15.077 empreses, fet que suposa un increment del 17% en els darrers 3 anys. Aquestes dades ajuden a entendre per què Barcelona s'ha posicionat com un dels principals hubs tecnològics i digitals de referència internacional. Les dades del Baròmetre 2018 mostren un clima de negoci expansiu en un context de creixement i amb unes expectatives també molt positives de cara als propers anys, un escenari que implica un increment de la pressió en l'entorn competitiu de l'oferta. Per altra banda, també s'observa una acceleració en el procés de digitalització del teixit productiu, el que comporta una translació del valor afegit TIC cap a la demanda. L'oferta tecnològica té l'obligació d'afrontar amb garanties el repte d'ajudar-les a convertir-se en empreses 100% digitals. Aquest procés de digitalització i l'augment de la demanda de serveis TIC implica que requereixin més professionals, la qual cosa comporta més competència per captar i retenir talent i la necessitat d'enfortir la cultura col·laborativa entre les empreses. Tenint en compte aquest context, el CTECNO planteja els reptes i recomanacions següents per enfortir el sector TIC. Cal establir aliances i col·laboracions entre els diferents agents que composen l'ecosistema. Cal desenvolupar una estratègia de creació, captació i retenció de talent com a element estratègic per millorar la competitivitat del país. I cal una oferta tecnològica innovadora i especialitzada focalitzada en les necessitats, expectatives i reptes dels diferents sectors de demanda. El CTECNO agraeix la participació i col·laboració de totes les entitats i empreses que han fet possible la 10a edició del Baròmetre. Per a més informació teniu a la vostra disposició al web del CTECNO l'estudi complet.